Sisena setmana solidària a càrrec de l'ONG Nikia. Dimarts 17 d'abril, a les 7:30 de la vesprada, a la Casa de Cultura, inauguració de l'exposició de Creu Roja Generem Igualtat, a càrrec de l'alcaldessa de Picassent, Concha Garcia, el vicepresident de Creu Roja, Carlos Ortega, la presidenta de l'ONG Nikia, Rosabel González, i amb els comentaris d'Israel Sánchez Beato, autor de la mostra fotogràfica. L'exposició estarà oberta fins el divendres 27 d'abril. El mateix divendres 17 d'abril, a les 10 de la nit, a la Casa de Cultura, cinema, amb la projecció de la pel·lícula The Visitor, amb la col·laboració de la Regidoria d'Igualtat. El dissabte 21 d'abril, de 5 a 7 de la vesprada, a l'esplanada de l'Ermita, fira solidària pels xiquets i xiquetes amb tallers, jocs, música, balls, dinàmiques, rifa i berenar solidari. Divendres 27 d'abril, a les 7 de la vesprada, a la Casa de Cultura, tercera jornada solidària sota el lema Tercer objectiu del mil·lenni, igualtat, a càrrec d'Antonio Moreno, voluntari de cooperació internacional de Creu Roja, i amb la projecció del documental Burkinabés íntegras íntegros, amb la presència de l'autor Juan Pablo Paladino. Sisena setmana solidària organitzada per l'ONG Nikia. Patrocina Ajuntament de Picassent, Regidoria de Solidaritat. Col·laboren Creu Roja, Regidoria d'Igualtat i la Casa de Cultura.